think, could everybody tell me something's going wrong, something's going wrong? Em fa molt mal haver de tallar aquest inici de disc perquè m'agrada molt. Però benvingudes a l'Esmorzar. Aquest programa va néixer el 2021 perquè tant el Marc com a mi ens encanta menjar i ens encanta escoltar els discos sencers. És per això que cada programa que fem dura el que dura el disc. Avui seran aproximadament uns 27 minuts, que és el que dura Game Girl, el disc de la Cris Tena. Hola, Cris, com estàs? Què esmorzes? Pues estic esmorzant una torrada d'albocati i olivada. Molt profeix, pa integral. Pa integral important. Boníssima, que he fet casalada. Sí? Bona. Super. L'he torrat amb amor. I l'olivada que ha portat la Cris... Està molt bona, està bona. Encara no l'he interceptat, però aviat. Pues estic molt il·lusionada perquè m'agrada molt aquest disc i perquè, a més, com fa poquet que vaig veure la Cris en directe, llavors és com que fa il·lusió. Que guai. I ahir em vaig posar el disco durant literalment tot el matí. O sigui, s'acabava i el tornava a posar mentre feia factures del primer trimestre. Bon rotllo. I em va donar la sensació que tinc amb alguns discos de Mac DeMarco, random, Ostres. que és com que són com un recull d'idees i sensacions molt guais, sense més pretensió que això, ser un recull d'idees i sensacions que li passen pel cap a la persona. I a mi, m'agraden molt aquests discos, suposo que és per això que no vaig poder parar d'escoltar-lo, però lògicament et volia preguntar si per tu també és això o què és Game Girl per tu. És bastant això, jo crec que ho has acertat bastant, perquè mai va ser com una idea de dir vaig a fer un disco com a tal, sinó que eren com cançons que tenia idees, moltes, molt curtetes, i que vaig com tancar un mateix dia que, de fet, el vaig tancar, el vaig publicar i va sortir com al cap de 2 dies, com rotllo... No estava gens pensat que anava a ser un disco. Sí. Tal qual. És que 100% m'agrada aquesta vibra. Ho has clavat. Volia que fos com un EP, rotllo de pocs temes, però al final com van anar passant els mesos i no va com acabar sorgint com la idea de l'EP i vaig dir, un dia random vaig com juntar tot i vaig dir com a disco, tal qual, ho publico i així ho tanco ja. O sigui, volies com fer una criba de lo que tenies? Sí, o sigui, bàsicament el que vaig fer va ser obrir l'ordinador, veure com tots els projectes que tenia, sí que hi havia cançons que estaven acabades, però després hi havia altres que les vaig acabar en aquell mateix moment i com anava fent, i de fet, en aquell moment li vaig passar com els temes a la Mar Pujol i ella anava dient, sí, aquest sí! I com que vam anar fent com una mica de feedback i el vaig penjar aquell dia, rotllo. No tenia idea de portada, ni de títol, ni res. O sigui, va ser tot rotllo, improvisació al màxim. Va sortir bé, perquè podria haver sortit fatal, però sorprenentment va sortir bé. I d'on creus que va sortir com aquesta necessitat de cop i volta de dir, pum, Clar. en plan, vaig a pujar-lo ja, m'és igual, me la suda? No ho sé, no tinc ni idea, perquè en aquell moment... en aquell moment estava vivint amb 2 col·legues a Gràcia i estava com corrent en un restaurant, tampoc estava com fent res com creatiu, com superintens, i com ja ho havia fet tot allò com feia temps, i va ser com, suposo que un moment com de... Ho poso sobre la taula, tot el que he estat fent com aquest temps. Sí, no sé. Tia, doncs sona increïble. Sí, ho vaig gravar a casa tot. Tot a casa, Sí, I tu vas mesclar tu? És que no està mesclat. O sigui, està com una mica ajustat amb els pocs coneixements que tinc, però no està mesclat i està gravat bastant... Ni màster ni res. Res de màster. Kill me! Oh my god! Jo tenia apuntat que em sonava a demo amb la bona, però amb lo bo de la demo, que sona així com a molt real, molt pur, i realment és que són demos com una mica... Però a mi em retocades. sonava molt a fancy demo, No, clar, Rotllo, demo... cançons de rebós, fancy Clar, demo. la part bona de la demo. Em refereixo com, això com a la puresa de la demo de, hòstia, això sona molt real, molt honest, És que, molt de fet, orgànic. jo tinc apuntat preguntar-li a la Cris qui ha fet la mescla de les veus. Rotllo, qui ha mesclat les veus? No, doncs jo. O sigui, si algú ha de mesclar algú, he sigut jo, però no està mesclat com a tal. O sigui, com... no ho sé, cada tema està com gravat a un lloc diferent, o sigui, no hi ha com... És que això a mi Sí. me fascina, perquè... Però és que no n'hi ha cap... O sigui, tots estan per mi on han d'estar les veus. O sigui, és que que jo, guai. a mi, les neurones se me'n van a les veus quan escolto les cançons. A mi em passa el mateix sempre, sí. I en tot moment, o sigui, és com sona un coro i està com espaialment col·locat on jo vull que soni, Que saps? guai, no sé. joder. Tia, ja et passaré les meves veus Pues perquè sí, com vulguis fer alguna cosa. No, jo crec que estava molt boja en aquell moment amb les veus i era com sé on han d'estar, en plan, aquestes van aquí, estava com experimentant molt amb això i llavors era com, ho tenia molt clar, o pensava que ho tenia clar i llavors era com
el més important, o sigui, era com el factor que tenia era la guitarra i la veu, no? Com a cosa per gravar i com li vaig donar com tot el que vaig poder, en plan capes. Clar, és que és un disc de veu i guitarra només que... Sí. Que el guai és que es pot suportar només amb això, que a vegades costa molt que projectes es suportin només amb 2 elements. Això et surt de manera molt natural, entenc, perquè és com el teu acompanyament habitual, la guitarra, no? És com un procés que t'ha sortit com sol. Sí, ha sortit sol. Sí, perquè va ser com... O sigui, sempre he fet com cançons amb la guitarra i cantant des de molt petita. Primer, sobretot, molt com instrumental amb la guitarra. Després vaig com aprendre a cantar. I quan vaig començar com a produir amb el Lògic i a gravar-me a casa i tal, llavors va ser com... Vaig començar a fer capes de veus i de guitarres i ha sigut bastant orgànic, diria, sí. Estic flipant, encara estic en xoc. Tu ara ja no pots fer més preguntes, no? Tu ara estaràs als 20 minuts... No, sí que vull preguntar-te quant de temps, o sigui, hi ha entre totes les demos que composen Game Girl? O sigui, quin període de temps es comprèn allà dins? Potser 2 anys. Aquesta que està sonant la vaig gravar quan vivia a Begues, que és el meu poble, però no a casa dels meus pares, sinó amb 2 amics. I això farà com 3 anys o 4, segur, sí. Bueno, és que no sé, el temps passa raro, no? Però... sí, hi ha cançons que les he gravat a Begues, hi ha cançons que les he gravat a Barna i cançons a Cadaqués, perquè també vaig viure allà una temporada, o sigui que... bastant temps. Com 2 anyets. Sí. Llavors, és que no paro d'imaginar-te el dia que vas decidir fuck this shit, ho pujo tot. Buah, doncs aquest dia va ser... Estava jo sola al pis, va venir, és que vivia amb l'Esther Herrero, no sé si la coneixeu, vivia amb ella i va arribar i li vaig dir, estic publicant un disc, i em va dir, tia, però què fas? En plan, en sèrio estàs publicant un disc així tan random? I em va dir, s'ha de celebrar, i jo, vinga, vamos. I li vaig donar... I sí, va ser tal qual així, sí. Èpic. A vegades no cal res més, que ens fem aquí unes paranoies de tota l'estratègia i a vegades és clic. Si la música és bona, com en aquest cas, no cal res més. La vida és fer-nos paranoies. Sí, ja, també, No hi ha com una manera com tal qual, no? Perquè jo ara estic fent un altre disco i el procés està sent totalment diferent i és com anhelo el que vaig tenir amb aquest disco, que va ser com molt fresc i ara és una altra cosa, no? És com cada disco és diferent i com no hi ha una manera de fer, no? Com ho estàs fent ara? Ara ho estic fent amb molta paciència i molt lentament, sí. Ho estic fent amb el Jordi Matas. Clar, és que això ja és... S'ha passat el joc. De no produir, estar amb el Jordi és com del 0 al 100 una mica. Sí. Bueno, però ojo, el Jordi és molt minimal. Sí, però com a producer té una qualitat. Sí. Està sent curiós el procés. Ara ja estem a punt d'acabar, crec. Crec que estem acabant, però ha sigut un procés llarg també. Portem un any gravant i abans ja havíem quedat com moltes vegades com per parlar de què faríem i tal, i ara ja tinc ganes de com acabar. Hi ha hagut molt back and forth en aquest any? Sí, és que ha sigut com un procés com de voler com engegar-ho, passar com per moments de frustració, moments com de molta connexió amb la gent que ha participat, com moltes coses, i amb el Jordi ha sigut molt guai perquè ens hem anat coneixent a través de fer el disco, o sigui, no ens coneixíem gaire abans, i ha sigut guai com comptar com amb les seves idees i com... Sí. És molt guai conèixer algú fent un disc. Sí. Puc fer una pregunta per tornar a Game Girl? Et volia preguntar si consideres que és un disc trist, perquè també hi ha, abans comentava la Carlota, aquell àudio de la teva mare dient que fas cançons tristes, i realment, si et fixes, realment hi ha bastanta tristesa en el disc, però tu el consideres realment un disc trist com a tal o no tant? És una pregunta complicada. És que jo en aquell moment tampoc estava tan trista, o sigui, jo crec que ara he estat més trista com aquest any, que és que no sé, això la tristesa és raro, no? Però sí que estava trista, però com que feia cançons que em servien com per tolerar la tristesa, no? I estar com millor. Llavors, les cançons tenen també una part com optimista, no? I com de lluminositat. No són com... Jo no les trobo tan tristes, en realitat. Algunes sí, però... Crec que és més potser el que deies també harmònicament amb la música que l'acompanya la lletra, però sí que et crea com una atmosfera que puc entendre que et porti una mica a connectar potser més amb la tristesa que no amb altres sentiments. Clar, no estàs ballant. Exacte.
Sí, més amb la tristesa que... Però bueno, al final, no sé, igual pots connectar amb totes les emocions. Jo podria plorar escoltant el disco, o he plorat fent el disco, i llavors és com que estic bastant connectat, sí. Jo també he plorat. Sí, Una mica. Alguna llàgrima? Avui al metro. Amb el disco o fent música en plan tu? Both. Sí. És que per mi aquest disc té un hit. Aviam si l'endevines. A veure... No, has de dir una cançó del disc. Té un hit? Per mi hi ha un hit molt clar. La pregunta trampa aquesta, és molt complicada de respondre. A veure, molt. Vull veure si a mi és la meva. La teva, no sé. És que és la cançó amb la que he plorat avui al metro. A veure, potser has plorat amb la que acaba de sonar, no ho sé. If You Pretend to Love Me? No. Vale, pues no t'acertaré gens, Aquesta que està sonant ara, que vaig tirar el triple. No, per mi hi ha un hit que és Tu Silencio. Vale, ok. En plan, aquesta cançó, superproduïda, la canta el David Bisbal. Vale, això i si ens anem molt al 2000, però... És un hit total, no és meva aquesta cançó, És l'única que no és meva del disco. És d'un col·lega que fa unes cançons precioses. Totes les cançons que fa són hits. O sigui, totes les cançons que fa són com aquesta. És que és com molt rodona. Sí. O sigui, per mi desentona molt i és molt hit en el sentit bo i no tan com en el sentit de cançó pop. I li estava dient al Marc, és la típica cançó que jo que sé, que una mica produïda i cantant-la la Valeria Castro, en plan, es fa full famous, i aquesta cançó a mi m'ha fet plorar. Buah, té un don. Es diu Pol Lupiáñez i és un col·lega de Sant Boi que toca la guitarra i canta, però que és com un tio de 2 metres que toca amb la guitarra i canta com així, com superpetit, en plan... I totes les cançons que fa són increïbles. I va haver-hi una època que m'enviava moltes maquetes que feia, m'ho gravava amb el mòbil i era com... Tu, això és preciós. I te la va regalar? I, aquesta cançó en concret va ser com tu, jo vull fer alguna cosa. I un dia ho vaig fer i li vaig enviar i li va encantar i li vaig dir, et sembla bé si ho poso al disc? I em va dir que sí. I ara ell està començant a gravar com els seus temes i farà com la versió del seu tema, que no és una versió, no? Però sí. Serà molt guai també. O sigui que... Full produce. Sí. Pues sí, merda, he perdut el fil del que volia dir. Que vas plorar amb aquesta cançó? Sí. Cançó preferida? No, i estàveu dient alguna altra cosa. No recordo. M'he perdut. Bueno, tinc una altra pregunta, si no vaig tirant. Jo volia preguntar perquè una cosa també que a mi m'ha sorprès a l'escoltar el disc és que cantes en tres idiomes en aquest disc. Cada idioma t'aporta coses diferents a un nivell de composició? Les cançons et porten a diferents idiomes o per què has escollit cantar amb els tres? No ho sé, en castellà crec que és el més estrany de tots perquè és com que no parlo mai en castellà, en veritat. He llegit molt en castellà i he escoltat molta música en castellà, llavors en veritat té sentit. Amb l'anglès és com pràcticament tota la música que he escoltat ha sigut en anglès, igual que totes, no? I el català ha sigut com més un esforç de dir, hòstia, vull cantar en català perquè potser és com m'expresso millor, no sé. I llavors cada idioma té la seva cosa. En anglès és que de cop tot sona com molt bé, no? O sigui, és com molt fàcil com separar-te, com no és el teu idioma. Clar. I amb el castellà de cop... És que sí, et poses com en un paper diferent. És una mica com jugar a ser persones diferents, no? Una mica. I amb algunes són com cares de mi mateixa i amb algunes m'identifico més o menys. Hi ha cançons que ara diria, hòstia, això no ho tornaria a fer així. Ah, sí, eh? Hi ha cançons d'aquest disc que ara ja... Depèn del dia en què ho escolti. Potser si estic com molt connectada amb les emocions i l'escolto, m'encanta tot. I potser un dia dic, hòstia, en sèrio, per què vaig fer això? Hòstia, en quin moment vaig decidir això, saps? Però sí, m'he perdut una mica. No sé si t'he respost. Sí, no, totes les respostes són bones. Jo m'he il·luminat. Dale. No, m'ha vingut al cap... Estàvem dient que si era un disc trist. Sí. I jo crec que és... Perdó, avui estic desvariant mogollon. Però a mi, com els discos del Mac DeMarco, que és que no tens res a veure amb el Mac DeMarco... A mi ho vas dir ahir, no vaig ni... Realment no l'he escoltat moltíssim, vull dir que no... A mi, no sé, jo tampoc no l'escolto molt, però sí que és veritat que he tingut èpoques de bucle i per mi és un disc aquest, Game Girl, que em porta molt a l'acceptació. Que a vegades pots tenir una acceptació molt lluminosa o una acceptació d'orilla de plorar al metro. I és un disc que per mi és com molt acceptar el que hi ha dins. No sé, com a mi m'ajuda per aquí. És guai, com el que dius, és molt guai. Sí, ja està. Era això. M'encanta, mi intervenció.
I després d'aquesta reflexió, què? Els idiomes, és que jo no penso preguntar... Ja no tens més preguntes? És que a mi m'agrada... O sigui, per mi hi ha una... No sé, també suposo que té a veure amb que fa poc vaig veure't en directe i no t'havia vist mai. I en tenia moltes ganes. Però per mi això dels idiomes és que... No sé, o sigui, si et surt de natural, jo penso que... És que... Game girl. Why not? Saps? Sí. Com està superguai. I, no sé, jo com a mínim com a espectadora ho vaig viure com que et sortia... Natural. Molt de dins, com que no hi havia cap pretensió. No, clar, que hi ha dos debats. Hi ha com el debat com més creatiu, que és el que comentaves, però hi ha el debat més com industrial, de fer música en molts idiomes, és una cosa potser contraproduent pel projecte, bla, bla, que sembla que vam parlar i tu i jo per WhatsApp, però... I la meva pregunta era més a part més creativa, que era l'interessant. La part de la indústria és una merda com un piano i ja ho sabem tots i totes. Ja, totalment. Jo crec que està guai, o sigui, que al final és un idioma, no? I que igual la música també és un idioma. Total. Hi ha idiomes que arriben més, no? Com és l'anglès, però crec que també està guai com cantar en anglès i no sé, utilitzar-ho com a eina, perquè al final... 100%. Encara que no ho hagi fet com intencionadament, crec que hi ha gent de fora de Catalunya o d'Espanya que ha escoltat la música en anglès i llavors ara escolta la música en català. O sigui, com a mi m'ha escrit gent dient-me com ojalà entengués el que estàs dient, saps? I això és com superguai de dir... Sí, sí. Si arriba gent de l'altra punta del món i estan escoltant el català o el castellà, doncs hem guanyat el joc, no? En plan, és brutal. 100%. Factos. No em mireu, que jo he parlat molt. Vale, doncs segueixo. Hi ha una cançó que l'hem escoltat fa poc, que es diu Impro número 7, Sí. i em volia preguntar si realment composes improvisant o no té res a veure i té aquest títol i ja està. A veure, aquesta cançó va ser un dia que estava que m'estava quedant a casa d'una amiga i estava com començant a currar a un bar de còctels d'allà que es diu Brown Sugar, no sé si us sona. Bueno, mitiquíssim. Vale. I de cop, no sé, era com que no trobava casa per viure, bla, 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 i de cop vaig arribar a casa de la Maria i vaig composar això, que és una pista d'àudio sencera de guitarra i veu amb el mòbil. I va ser com... A veure, vaig estar un rato i quan vaig trobar com el que era com la impro, llavors ja és com repetir-la, no? I després vaig gravar veus a sobre, o sigui, és com la pista del mòbil i les veus a sobre, llavors... és que no era la impro número 7 ni la 24, el número és com random, Vale. però sí que improviso bastant, sí. A l'inici, sobretot quan estic intentant composar, com que provo coses i si a vegades surt guai, doncs... No sé on he escoltat que avui està intentant buscar una mica d'info sobre el teu projecte i deies que la inspiració és una cosa que t'arriba i ve i se'n va. No sé on... Hòstia, ho he dit això. No sé, ni me'n recordo, la veritat. No sé si ho he dit jo. Després has buscat el vídeo que segurament el trobaré. Era un vídeo que ho deies. Ah, sí, Algo així, sí, com que la inspiració ve o una cosa així era. Vale. Però bueno, ja ve que no sé si tens res a dir sobre el tema. Ja, no sé si és un tema complex de molt. Sí. Sí, la inspiració és com divina, no? Quasi, perdó per dir-ho, però és com que... Bueno, hi ha la frase aquesta mitiquíssima que no sé de qui és ni res, però diu que la inspiració te pille trabajando, no? I és com una mica com... Sí que hi ha com una part com de que no saps mai quan connectaràs, però hi ha una cosa com d'estar ja com picant pedra, no? I hi ha èpoques frustrants que estàs buscant coses i no trobes res. O sigui, segur que us ha passat com a nivell creatiu, que és com, què estic fent, no? En plan, no trobo com el que m'agradaria estar trobant, però també hi ha èpoques que és com estar bé sol i no saps per què, no? És com una mica inexplicable. No sé. I la gestió de la frustració quan estàs en aquest procés i merda que no trobes o et fots i ja està? O tens una manera de gestionar-ho? Ara bastant millor. Ara fa uns mesos era com... uns mesos que he tingut com molta frustració a l'hora de composar. Crec que té a veure amb moltes coses, no? Amb si no estàs bé amb tu mateixa o el que sigui, en plan, és com que no flueix, estàs intentant allà, potser composar alguna cosa i tens com veus internes que et diuen això no mola, o aquest acord és una puta merda, no? O el que sigui. Llavors, molts cops era com ho deixo estar i ja quan vulgui ja em connectaré. O sigui, sí que hi havia com molta crítica de dir com vull trobar alguna cosa i no ho estic trobant, però sí com respecte de dir tranqui, ja ho trobaràs. I hi ha èpoques que he dit no toquis, i he estat èpoques sense tocar i dir mira, és el que hi ha, en plan ara no ho trobaràs, potser. Hòstia. Jo també estic en aquest team.
Sí, és que tu has de prendre amb calma, suposo. No? És que a part tampoc és impossible com pensar com que als 365 dies de l'any estaràs creatiu. Clar, és impossible. I que tot el que trauràs serà increïble. És que no hi ha... No ho sé què penseu. Sí. És com un camp, no?, que s'ha de deixar que torni a poder conrear-se, i si no l'acabes secant, imagino. Pues sí. Jo crec que jo no sóc un bon exemple perquè no sóc gaire pancaire. O sigui, només realment escric quan em ve molt de gust. Ja, però això és molt guai, no? O sigui, és com que mantens l'essència... Sí, i sempre pel matí. Sí? No sóc gens nocturna. Hòstia, pel matí, Que guai. Bueno, jo tot. Clar, tot ho faig pel matí. Per la nit poca cosa. Sí, no. Dormir. No? Sí, per la nit és relax. Dormir. Ni relax. Menys avui que amb el canvi d'hora no podia dormir. Hòstia. Sí. És coneixes, no?, a una mateixa. Total. Però jo crec que hi ha com... que totes les formes de treballar són vàlides i que has de trobar la teva segons l'època. És això. Totalment. També segons el projecte que estàs perseguint, perquè hòstia, jo crec que tan vàlid és marcar-te un game girl i dir, faig una recopilació d'idees i la pujo, com dir, no, vull fer un disc i vull que tingui aquests paràmetres. Que això era algo que et volia preguntar, Cris, si clar, ara ja és una pregunta que amb tot el que ens has explicat canvia, però com tu vas triar molt a consciència els ingredients per fer aquest disc, o sigui, va un punt on vas dir, vale, no afegiré, com no vull afegir res més, i com ha canviat això de cara al proper disc? A nivell com d'elements i com d'instrumentació, clar, era molt rotllo jo a casa i com el que tenia a l'abast, que era la guitarra i les veus, i com els estris que tingués com per treballar, no? Però en aquest disc hi ha algun cinte molt ben col·locat. Sí, doncs és molt cutre, O sigui, és rotllo... A vegades són cintes que estan fets amb les veus mateixes, que ja ni me'n recordo, com plugin del Logic de Fuzz Vocal, en plan, només cutre i allà com bé, i dient, vale, doncs si de cop fas això sona més o menys bé, saps? En plan, com que era realment molt friqui, però friqui malament, saps? I de cop com que l'altre és molt clean i tal, doncs això ho embruta una mica i queda bé, no? I era com, bueno, això funciona, doncs let's go, saps? I llavors sí, hi ha com aquests cintes, hi ha com alguna cosa més que vaig gravar, no me'n recordo, és que no sé, la majoria fet amb les veus i amb la guitarra espanyola, passava com per algun plugin com que donava sensació de guitarra elèctrica, però en general era veu i guitarra. I ara sí que ha sigut com més rotllo... vull algun element més... no sé quin, no sé com fer-ho, llavors he anat com veient molt durant el procés, anava avançant, no? Una mica, i llavors ja, bueno, ja el Jordi ha gravat guitarres també, jo també, el Darío, no sé, també està en el disco, que és un noi que toca la guitarra molt guai, el coneixeu, maquinote. Pues, increïble, Darío Barroso, i llavors també està la Leire Struck fent veus, que això era molt guai, tenia moltes ganes de que passés. La Leire al disc, aquest no hi és. No, aquest no, però el proper sí que està com fent bastantes segones veus i és molt top, o sigui, molt guai, sí. I hi haurà alguna col·laboració que encara ho tinc molt clar, com no està acabat de tancar, però hi haurà més coses. Però a nivell... Ah, sí, ja està el meu professor de música, que ha sigut professor meu de tota la infància, que és contrabaixista. Llavors està el contra, hi ha com cordes del contra també, arquejat, hi ha com més elements, o sigui. Que guai. M'he enrotllat un muntó, perdó. Quines ganes d'escoltar aquest disc ara, Sí, moltes. Moltíssimes. Queda poc. Vols preguntar alguna cosa, Marc? Jo vull preguntar pels directes. Pregunta pels directes? I jo tinc una altra pregunta després. Jo volia preguntar-te com planteges els teus directes, o com ho faràs, si et ve de gust parlar d'això, perquè he vist que vas amb el Garro, que també és un maquinote. Sí. Jo no t'he vist amb el Garro, jo t'he vist amb la Leire i això va ser molt màgic. La Leire amb megàfon. Ja, és jo vull veritat. una Leire amb megàfon a la meva vida. És molt guai, Perquè feia coros amb megàfon, molt on point, molt on tocava i com tocava. Ho fa superbé, és que la clava màxim és com que s'ha adaptat al projecte a una barbaritat, en plan, que no hi hauria persona que ho pogués fer millor que ella, en plan, és com que... Però les dues ho fa molt bé, o sigui, hi havia allà una sintonia que era molt maca de veure. És que ens coneixem des que som superpetites, en plan, vam estudiar música juntes com el mateix professor i tal, i llavors hem com fet música des de molt petites, rotllo combos i coses així, llavors jo crec que això està ja una mica, no? I el tema dels directes és raro, perquè, clar, depèn una mica del pressupost que hi hagi, faig una cosa o una altra. Clar. O vaig sola, o vaig amb la Leire. Ara aquest any ha sigut el primer any que he provat amb el Garro i la veritat que molt guai. I llavors ara, idíl·licament, el meu
com objectiu seria fer-ho tots junts, en plan, claro, Darío, el Garro, la Leire, jo i algun element més que encara no... Potser... El Garro de baixista. Sí, però és que mola perquè porta com efectes i coses i de cop li dona com un toque com més... Com una, no sé, està com en un altre extract, no sé, és guai. Li dona molta fantasia al Garro als directes, perquè és com que té té una manera de tocar com molt seva, que jo crec que obre una mica com la qualitat i l'espai musical. És un tio molt connectat amb la Pachamama, o sigui... I amb un llenguatge molt seu. És un llenguatge molt personal. O sigui, com que jo crec que vibra amb les cançons, o sigui, vibra amb les cançons aquesta persona. Estem escoltant la Mare de Crist. És tan maca perquè dura només un minut i mig. Això vull que m'ho expliquis. Explica-m'ho. Per què dura només un minut? Ja. Buah, que això just ho he escoltat avui i aquesta, o sigui, feia molt de temps que no ho escoltava, en plan, ho he escoltat en plan, vale, bueno, si et pregunten què onda, no he mirat, toma ja. No he preguntat res, no? Pues, no cal que ho expliquis, si no vols. No, és que en veritat, de fet, aquest àudio, o sigui, era com que el tenia guardat, però no l'anava a posar, i vas ser tu que em vas dir com, per què el poses? En plan, jo el posaria. I vaig dir, vale, pues el poso, i justament havia composat aquesta cançó que es diu Mother, i com que vaig fer ja un conte de coses i com samplejant a l'explica-m'ho, i és com que està guai. Per les oients diràs que, o sigui, explico a les oients que va ser tu qui m'ho vas dir, és que està la parella de la Cris aquí, escoltant-nos. Que si no... Clar que si no... Tu o jo de sobte. Ja. Sembla que està mal mal que jo que li diem a la Cris de posar els àudios de sa mare, i no. No. I que estic brutal, Seria raro de collons. Gràcies per explicar-ho. Seria divertit. De cop i volta. Hi ha una frase que m'agrada molt que dius a una de les cançons, que és que la Cris del futur estigui encantada de conèixer-te. Sí. Per mi aquesta frase és super cute. Això ho vaig gravar com conduint al cotxe, crec, com parlant, o sigui, feia molt això com de conduir i fer música, i en una estava com parlant, no sé, amb mi mateixa, i vaig dir, bueno, Cris del futur, estic encantada de conèixer-te, i és com raro, no? Perquè quan ho escolto és com si anés a aquell moment i és com ens donéssim la mà en blanc. Cada... Sí, absurd, molt heavy. No, a mi em sembla superguai. La meva pregunta és una mica random ara, la veritat. Perquè tinc entès, tu vens una mica del món del jazz, o sigui, tu vas estudiar jazz, o bueno, no sé si vas estudiar-lo, però vens una mica d'aquest món, i et volia preguntar fins a quin punt, com ara que estàs fent aquesta evolució cap a una música més allunyada del jazz, és una evolució còmoda, perquè, o sigui, jo també he estat relacionat amb el jazz i crec que hi ha com un encursatament i que crec que potser costa sortir-se'n. No sé si tu ho estàs vivint bé, si és una cosa que et surt natural... Jo crec que és molt... O sigui, el jazz i com la música més antiga és com molt inspiradora a nivell harmònic, no? Hi ha com un munt de referents superguais. Però després el que hi ha creat a Barcelona a nivell com de la indústria del jazz és una mica... Old school. Sí, molt old school, i és com vas a les jams, cantes... És com molt des d'un judici una mica, no? Total. Jo anava a Robadors 23 com quan era molt petita a fer jams allà i m'aprenia una cançó i pujava a cantar, no? I era com quasi com si fes un examen, no? O sigui, és com no vaig estudiar mai jazz en plan a l'escola, però era com que estava en contacte amb tota la gent i llavors era molt similar l'experiència en realitat. Una mica més guai que anar a l'escola, jo crec, però també pues, amb el que, no sé com, o sigui, com amb els seus pros i contres, no? Clar. Llavors, no sé, no ho penso gaire. He escoltat molt jazz, però ara no escolto molt. Quan escolto, connecto moltíssim, m'encanta. Però sí, intento que tingui la meva música algú d'això, i evidentment, o sigui, crec que és inevitable, però no ho penso gaire. La veritat. No, és que hi ha una escena no, però vull dir, hi ha moltes artistes, jo que sé, com la Rita mateix o la Magalí, que totes veniu una mica del jazz i heu anat com sortint-vos per buscar potser una mica més el vostre llenguatge, i em sorprèn perquè com hi ha bastants exemples. Ja, és veritat, no ho havia pensat. Bueno, al final, clar, igual que... O sigui, és que és com una música del passat una mica, no? Llavors ara és com que està una mica oxidada la moguda, en plan... És com que, igualment, encara que estudiés jazz, també estudiava i escoltava, jo què sé, bossa nova, boleros, pop, en plan rap, hip-hop, escoltava tot, no? Llavors, sí que m'aprenia estàndards i com els tocava i els cantava i tal, però també m'aprenia altres coses que no eren això, no? Llavors, realment el que més m'agradava era com cantar cançons que fossin... que expliquessin històries, no? I sigui jazz o sigui el que sigui. Sí. No sé si us preguntar alguna cosa, que ja estem escoltant Chicago Peace. O sigui, ja s'ha acabat el disc.
Però l'estem repetint ja? Jo crec que sí. Jo crec que sí. Jo m'he perdut. Ja portem mitja hora, com sempre, passa volant això. Jo m'he quedat molt satisfeta. O sigui, porto tota l'entrevista molt celebrativa de que un dia decidissis pujar aquests temes. Sí, és un discazo, la veritat. Perquè jo l'he disfrutat molt i tenia moltes ganes de que ens expliquessis. Que guai. Sí que merci per venir. Moltes gràcies a vosaltres. O sigui, moltes gràcies per aquesta olivada. Sí, no l'he provat encara, ara me la menjaré. Jo sí que he treballat, molt bo. I res, gràcies per venir. Gràcies a vosaltres. Que esmorzeu molt fort. Sí, esmorzeu fort. I ens escoltem a la propera. Adeu. Adeu.